Bé, doncs aquest és el quiròfan d'urgències, que és el quiròfan més petit que tenim. I com veieu, aquí si hem de posar un pacient amb una fractura de cadera en el patró de tracció de la taula quirúrgica i necessitem l'aparell d'escòpia, més el carro d'anestèsia, més les taules on hi haurà tot l'instrumental, més l'ordenador de quiròfano, doncs evidentment aquí cap tot això, menys el pacient i els metges i els cirurgians i l'anestesista. És un espai molt reduït i quan estem operant hem de vigilar molt de no tocar res que no sigui estèril per no afectar la cirurgia. Si hi ha qualsevol problema i l'anestesista ha d'entrar, és difícil que passi. I a més hi ha tots els endolls en un costat. Llavors això vol dir que tot ha d'anar endollat allà i que condiciona la posició, la nostra posició. Si la cadera que hem d'operar, per exemple, és just la d'allà, evidentment estem molt estrets. I això no té alternativa en aquest hospital i en aquest centre. I el que ens va explicar és que l'estat actual de les obres d'ampliació, la seva previsió és que això d'aquí un mes tornaran a venir els arqueòlegs i continuaran les seves prospeccions i investigant el que han trobat fins on arriba. I en funció d'això, en principi en 3 o 4 mesos s'ha de saber ben bé què hi ha aquí i en 3 o 4 mesos ens podem trobar en 3 escenaris. Un és que es pugui continuar l'ampliació, tot i que en la part de sota no es pot fer, això ja se sap que s'ha perdut, però que la part de dalt no canviarà i es pot continuar, i això vol dir que a finals d'any es pot tornar a reemprendre l'ampliació. El segon escenari és que s'hagin de modificar prou els planos o l'obra que es tenia prevista i per tant s'hagi de tornar a licitar aquesta obra. Això vol dir que es podrà continuar l'ampliació però que tardarem una miqueta més. I el tercer escenari és que tot això no es pugui fer i per tant això implicarà indemnitzar l'empresa que s'ha fet, vull dir, que ha guanyat el concurs per construir l'ampliació. Fa 20 anys que es va posar una pedra dient que allà aniria a un hospital i no es va fer. Allò va ser el primer pla funcional que vam fer. Fa uns anys en vam fer un altre, per un altre hipotètic hospital, i tampoc no s'ha fet, vull dir que ja n'han passat 20. Ella diu que se'n 10 o 15, doncs la veritat és que creiem que això és ser optimista. També ens va dir, entre la mateixa conversa, que a Catalunya hi ha un excés d'hospitals públics i que si estiguéssim a Andalusia aquí no hi hauria un hospital. Llavors, clar, tot això dintre la mateixa conversa, animar no t'anima a creure-te-la, que hi haurà un hospital d'aquí 10 o 15 anys. Però a part és que sense aquesta ampliació immediata per poder-nos sumar a la tecnologia que hi ha a la resta de Catalunya i tractar la gent com es tracta a la resta de Catalunya, aquí no hi haurà ningú que vulgui venir a treballar, perquè no estaran treballant amb els mateixos recursos que altres llocs. Llavors no caldrà fer un hospital nou d'aquí 10 o 15 anys perquè no hi haurà professionals. És un hospital de dia el que tenim ara, que no tenim intimitat i tenim algun llit només, però tot el de més són camilles, són butaques i no estan en cubículs separats, sinó que estan, ja ho heu vist, tots junts, que si en un moment donat algú fa una reacció, no es troba bé, a vegades són pacients que són fràgils, que a vegades un no es troba bé, un vomita, un ha d'anar corrent al lavabo, no és el millor lloc com per a estar, no? I hem a vegades de ficar mampares entremig perquè se'ns compliquen els pacients. I en el nou hospital de dia anirien més boxos d'aquest tipus, més habitacions o cubículs que són amb una intimitat, que pot haver un acompanyant, i a més, l'altre problema que tenim, a part dels espais, del número, és que les medicacions les ha de preparar el servei de farmàcia. Una vegada nosaltres donem l'ok del tractament, passa a farmàcia, farmàcia ha de preparar. Clar, farmàcia en aquest moment té una campana, només per preparar. Tots els medicaments s'han de preparar en campana. A l'ampliació tindríem 2 campanes amb un espai més gran, amb la qual es duplicaria la velocitat. I si ara un pacient s'ha d'esperar que la medicació, quan hi ha molts oncòlegs o molts hematòlegs que prescrivim, la campana va d'una en una. Si tenim 2 campanes, dupliquem la velocitat. Llavors, això també és una millora pels pacients perquè no tenen que estar tant de temps esperant la medicació i l'administració. Més que estafats esta vegada, la sensació que tenim tots els companys és de decepció contínua. Este hospital, en el que fa molts d'anys que és l'hospital de referència per a 180.000 persones a totes les Terres de l'Ebre.
i hem assumit durant molts d'anys una complexitat que cada dia és més gran i que ara mateix ja no podem assumir. Ja no ens podem comparar amb la resta de ciutadans catalans que tenen dret a una complexitat, a una atenció que aquí ja no podem donar per falta d'espais. I durant molts d'anys els professionals d'aquest hospital han anat creant xarxes, han anat creant molta qualitat que en aquests moments ja no podem retindre perquè aquest hospital a poc deixa de ser atractiu. Si no som atractius, perdrem professionals. Si perdrem professionals, cada vegada se faran menys coses i la gent no tindrà atenció a les Terres de l'Ebre. Estem en una emergència sanitària. Estem en un cul-de-sac i ara la situació és de necessitat emergent. Fa 20 anys que van ficar la primera pedra. S'han fet 3 plans funcionals. Hem parlat amb 5 delegats del govern. Hem parlat amb 5 consellers. Ara, l'últim ha vingut i ens ha dit el mateix que hem sentit cada vegada. Farem un hospital nou. No es fa. No es fa. La sortida que teníem, l'ampliació, no es fa. I no es fa perquè s'ha programat fatal unes obres que tots els majors de 50 anys de Tortosa sabíem que se trobaria això i que aquí no se pot fer res. I jo crec que ells també ho sabien. Claro, això ho sap qualsevol que visqui aquí. I ara ens diuen que hem d'esperar 3 anys més. 3 anys més i durant 3 anys estem perdent complexitat, estem perdent professionals i li estem dient a la gent de les Terres de l'Ebre que no són ciutadans de primera, són ciutadans de segona i que per operar-se coses que a qualsevol altre lloc s'operarien en el seu hospital de referència, aquí han d'estar 15 dies a lo millor a l'Hospital de Bellvitge, assentats en una cadira, perquè no pots estar a cap altre lloc. S'han gastat diners que són diners públics i que en qualsevol empresa, en qualsevol país, en qualsevol societat se reclamarien responsabilitats. Aquí han programat una obra que finalment no se fa, una empresa que se retirarà del projecte, s'haurà de licitar tot este gasto, qui l'assumís?